en directe des de Mestalla. Apareixen els Reis, sona l'himne espanyol amb aquesta reacció per part del públic. Dividida l'opinió i també l'actuació, la intervenció de les dues aficions, molts xiulets, evidentment, com era d'esperar, entre el sector de barcelonistes, i avui l'himne d'Espanya s'ha vist reforçat pels càntics dels seguidors del Madrid. I han vist el